Para allá, para allà. Per allà. Valeria, posem un minut cap allà. Vale. Ara t'ajudo, ara. Molt bé. Una volta. I hem de provar, anem caminant. Escolteu, anem caminant al pingüino, vale? Que sabeu fer el pingüino? Què? La caseta, sabeu fer la caseta? Què? Vale, molt bé. A veure, fem tots la caseta. No siguin tan No, junts. que fas la caseta. Mira com és la caseta. No siguin tan junts. Sí, no, aquest és Fem la caseta, jo. no es mata filant, perquè no farà les dues Bé, va, ara caminem. Veniu cap aquí. No, vine cap aquí, sí que pots, va. Mira, me tienes que enseñar. Una rodona. Aquesta va fer una rodona. A veure, Ara aquí. estàs fent una Molt bé, ho rodona. feu molt bé, Fins al pas, Sandra, Bernat, vinga, fem una rodona. Vale, molt bé. Estén el peu, estén el vestit, estén salsa. Vale. A veure, poseu. Ei, Leo. Posem potser puja la calculadora. Què sabeu el que és? Molt bé, dos cap al pas blau. Molt bé, Valèria. Jo mateixa, allà. Mireu. Allà. Vale. Va, fem una rotllana ara. Fem una rotllana. T'ajudo, Valèria. Va, Sí, ja m'has passat tot, Dani. Vale, molt bé. Vale, espera, quiets aquí tots. Mireu-me. Ara fem una cosa. Aixequem un esquí, a veure si podem. Una càmera. No, a veure si pots. Mira, posa els esquís mirant cap a mi. Una miqueta més. Com la Valèria. Posa't com la Valèria.